Bon dia, moltes gràcies per estar de nou amb nosaltres. Catalunya sí que es pot, vol aprofitar aquesta compareixença per comunicar les iniciatives que hem decidit posar en marxa davant d'una situació que ens sembla francament insostenible amb el terreny social i amb el terreny polític. Han passat 7 setmanes des de les eleccions del 27 de setembre i Catalunya continua immersa en un clima d'inestabilitat política i institucional, mentre a la societat es viuen situacions d'emergència social i el Parlament està paralitzat pel bloqueig de la investidura del president. Una situació d'emergència social que provoca, entre altres coses, que la comunitat educativa s'hagi de mobilitzar amb campanyes en favor de les beques menjador per evitar que a les nostres escoles hi hagin nens que no tenen garantits 2 àpats diaris. Mentre el Parlament està en un estat d'hibernació i la situació del govern en precari absolut, en funcions i sense cap activitat política. El que fins ara era una situació d'inestabilitat política s'ha acabat convertint en un desconcert. Un desconcert important per part d'aquestes forces polítiques que fa una setmana només s'autoarrogaven en exclusiva la capacitat de decidir el futur de Catalunya i de dirigir les naus, en paraules del senyor Mas. Aquella actitud una mica prepotent s'ha convertit en un desconcert total bastant evident en les últimes 72 hores. El grup parlamentari de Catalunya Sí que es Pot no pensa resignar-se davant d'aquesta situació d'emergència social, de bloqueig polític, d'hibernació parlamentària. I menys pensem acceptar que la mesa del Parlament, controlada de manera absolutista per Junts pel Sí, bloquegi l'activitat parlamentària d'aquest Parlament que alguns voldrien en estat d'hibernació. És per això que amb la darrera reunió del grup mantinguda ahir hem acordat posar en marxa tot un seguit d'iniciatives per acabar amb aquesta paràlisi del Parlament de Catalunya. 5 grans blocs que els hi exposo a continuació. Primer, hem acordat realitzar un seguit de contactes amb diferents grups parlamentaris que iniciarem ja aquesta setmana, demà amb la CUP i el divendres amb el Partit Socialista de Catalunya. En segon lloc, hem acordat presentar tot un seguit de proposicions de llei i de propostes de resolució dirigides a encarar els reptes d'emergència social, la situació de corrupció que es continua visquent a Catalunya i també per desbloquejar propostes en favor del dret a decidir, en favor del referèndum, que quan abans s'acordin, abans es podran posar en marxa. En tercer lloc, hem acordat presentar tot un seguit d'iniciatives en forma de preguntes i altres per poder exercir la funció parlamentària de control del govern en funcions. No és de rebut que un govern en funcions continuï paralitzat amb temes importants com el de les beques menjador, torno a repetir, i en canvi continuï sent tan diligent per mantenir i continuar practicant les seves retallades. Són iniciatives que anirem presentant en els propers dies i que les anirem fent públiques. Totes elles tenen a veure amb aquesta situació d'emergència social i també temes que no poden esperar. Per exemple, seria incomprensible que estan immers Catalunya en un debat sobre la sobirania de Catalunya, doncs avancessin les negociacions per al tractat, per al anomenat TIP, Tractat de Lliure Comerç i Inversió entre Estats Units i Europa, i a Catalunya no existís opinió, el Parlament de Catalunya no es pronunciés al voltant d'aquest tema. També en aquest àmbit, una de les iniciatives importants que volem posar sobre la taula per poder aprovar ràpid i remetre al Congrés de Diputats és una proposta de reforma de la llei de finançament de partits polítics per acabar amb l'escàndol de que les fundacions, algunes fundacions vinculades amb alguns partits polítics, són els que continuen financiant irregularment aquests partits polítics, com es va demostrar amb la compareixença recent del senyor Mas. En quart aspecte, i possiblement el més destacat de tots,
En la propera mesa i a la Junta exigirem que el Parlament de Catalunya desbloquegi la tramitació de la iniciativa legislativa popular de renda garantida de ciutadania, habilitant procediments extraordinaris per concloure la seva tramitació i permetre que entrin en vigor a partir de l'1 de gener del 2016. La ciutadania de Catalunya no entendria que, havent trobat mecanismes per debatre les resolucions que es van debatre el dimarts o dilluns passat, no hi haguessin mecanismes per tancar el debat i aprovar d'una iniciativa legislativa popular de renda garantida de ciutadania que està en la fase final i que requereix només dos tràmits que es poden fer molt ràpids. Habilitar mecanismes en aquest sentit és molt important. I en sisè lloc, perdó, i en cinquè lloc, deixa pel final possiblement la proposta que té més calat polític, amb la que volem treure el Parlament d'aquest estat d'hibernació i forçar que el Parlament assumeixi les seves funcions. Creiem que és imprescindible, i així ho plantejarem, la convocatòria d'un ple extraordinari per fer el debat sobre les polítiques d'emergència social i encarar mesures de rescat ciutadà. Per aquest ple, per la convocatòria d'aquest ple, per la seva petició, ja hem entrat en contacte amb diferents grups de la Càmera per aconseguir els requisits necessaris que preveu l'article 154 del reglament de la Càmera. Vull insistir en aquesta qüestió. El reglament de la Càmera permet la celebració d'un ple extraordinari en cadascun dels períodes de sessions. Aquest període de sessions que estem vivint es tanca abans de final d'any, es tanca a final d'any, i per tant, al nostre entendre, és urgent, vital, i seria injustificable que arribem a Nadal sense que el Parlament de Catalunya hagi fet un mínim debat sobre les polítiques a dur a terme per abordar la situació d'emergència social i els mínims mesures de rescat ciutadà que són imprescindibles. En aquest sentit, jo crec que en les properes hores, màxim en els propers dies, molt probablement abans de que acabi la setmana, podrem presentar conjuntament amb altres grups aquesta proposta de convocatòria d'un ple extraordinari. Acabo de la manera que he començat. Amb aquests cinc blocs d'iniciatives, el grup parlamentari de Catalunya Sí que es Pot ha decidit passar l'ofensiva per evitar que el Parlament de Catalunya entri en una situació d'hibernació i contribueixi a aquesta situació de desconcert, d'inestabilitat política i institucional, que és incapaç d'abordar la problemàtica d'emergència social que manté avui els nostres pobles, les nostres ciutats, el conjunt, a bona part, de la ciutadania de Catalunya. I, com és obvi, a la seva disposició per les preguntes que creguin oportú. Jo li volia preguntar, justament per aquest bloqueig, aquesta hibernació que en els darrers dies també han exhibit Junts pel Sí i la CUP, des de Catalunya Sí que es Pot, s'entoma d'alguna manera la possibilitat que hi hagin eleccions al març i després preguntar si la coalició se sent justament forta per encarar un escenari com aquest. Nosaltres no farem especulacions sobre el resultat de les converses d'investidura i molt menys sobre la convocatòria anticipada d'eleccions, que molt em temo que s'ha acabat convertint en una mena d'arma que es tiren uns als altres, Junts pel Sí a la CUP, amenaçant-se com si les eleccions fossin una amenaça. Nosaltres no entrem en aquesta guerra, no entrem en aquesta picabaralla. És evident que no som partidaris de que es produeixin eleccions anticipades, sobretot perquè creiem que l'únic que faria seria augmentar el clima d'inestabilitat política i institucional i allargar encara més el repte fonamental que té la ciutadania de Catalunya. I és, d'una vegada per totes, tenir un govern que encari la situació d'emergència social que viuen àmplies capes de la població. El que es provocaria amb unes eleccions anticipades només seria que allargar encara més aquest procés d'inestabilitat política, de desconcert d'algunes forces i alhora també d'hibernació del Parlament, amb lo greu que això seria de cara a la situació d'emergència social a casa nostra. I en relació a l'altra pregunta que ha formulat vostè, insistia en una qüestió. Catalunya Sí que es Pot votarà en contra i serà molt beligerant
davant de qualsevol intent de fer president de la Generalitat el senyor Mas o a qualsevol dirigent de Convergència Democràtica de Catalunya. Creiem que aquest país, aquesta societat, no es mereix tenir de president del govern algú d'un partit que ha estat a l'artífex, no obligat, sinó absolutament eufòric de les retallades, eufòric en el moment de votar-les, i molt menys d'un partit que està immers en situacions evidents de finançament irregular, per no dir de corrupció. Alhora, som conscients de que aquesta situació té que desbloquejar-se, i de la mateixa manera que reafirmem la nostra voluntat i compromís de votar en contra i ser beligerants contra qualsevol intent de fer a Mas o a qualsevol diputat i diputada de Convergència Democràtica de Catalunya president, sigui quin sigui el partit que el faci i sigui quin sigui les raons o excuses que doni, al mateix moment que diem això, també diem que si a qui li correspon és capaç de posar sobre la taula una altra proposta diferent, nosaltres buscarem la manera per no posar pèls a les rodes. No posar pèls a les rodes no vol dir, evidentment, votar, però sí evitar que la situació de col·lapse es mantingui. Entenc, aleshores, per aquestes paraules, que si presentessin un candidat, per exemple, a l'Esquerra Republicana o una persona d'un perfil més independent dintre de Junts pel Sí, que el senyor Sí que es pot es plantejaria abstindre's a la investidura? No, però dec d'haver explicat molt, molt malament, ho sento, aclareixo ben clarament les coses. Primera, amb la situació de desconcert que hi ha i de definició que hi ha amb les forces que fins fa dos dies s'autoarrogaven les funcions amb exclusiva de dirigir aquest procés, Junts pel Sí i la CUP, nosaltres intentarem no aportar més desconcert, sinó en tot cas claretat. Per tant, no ens pronunciarem sobre cap proposta que no estigui presentada en ferm a sobre de la taula. No ens correspon a nosaltres. Li correspon a Junts pel Sí i a la CUP, que són els dos grups que fins fa 48 hores s'autorogaven les funcions amb exclusiva de dirigir el procés i de governar el país, la responsabilitat de posar sobre la taula una altra proposta diferent de les que en aquests moments ja han. Quan la posin, l'analitzarem des d'aquests dos prismes que li deia. El nostre vot serà sempre contrari i beligerant contra qualsevol proposta que plantegi fer el senyor Mas o un diputat i diputada de Convergència Democràtica de Catalunya president de la Generalitat, per les raons que hem explicitat. Pensem que Catalunya, la seva societat, el seu poble, no es mereix tenir de president de la Generalitat un membre d'un partit polític que ha executat les retallades, no de manera obligatòria, com ens expliquen, sinó votant-les en convenciment a Europa, a Espanya i a Catalunya, i que alhora està immers en casos d'irregularitats de finançament importants, per no dir de corrupció. Però si qui posen damunt de la taula no és ni el senyor Mas ni ningú de Convergència, quina serà la resposta de Catalunya Sí que es Pot? Quan es plantegi aquesta proposta l'analitzarem. Si amb alguna cosa és important no caure amb els anàlisis ucrònics, és a dir, fora del temps, és amb l'activitat política. Intentar analitzar una proposta que no existeix seria un error per part nostra. En tot cas, sí. Potser vos ve que no existeix. No existeix, l'està negant tothom. En tot cas, si vostè diu que no són partidaris d'unes eleccions al març, que són partidaris de que la situació es desbloquegi, la petició de Catalunya Sí que es Pot és que Junts pel Sí posi sobre la taula un nom alternatiu que no sigui de CDC? Nosaltres no ens sentim legitimats per ni dir, ni suggerir, ni demanar el que ha de fer Junts pel Sí. El que sí els diem és que nosaltres votarem en contra de qualsevol candidat de Convergència Democràtica de Catalunya. Si ells i el conjunt dels 72 diputats que s'han autorogat
aquesta funció amb exclusiva de dirigir el procés posen sobre la taula una altra proposta, nosaltres l'analitzarem, com sempre fem amb les coses, però no té molt de sentit ni que nosaltres fem suggeriments a Junts pel Sí, no som ningú, no ens sentim legitimats, ni tampoc que ens adelantem a qualsevol proposta, que de moment des de Junts pel Sí estan negant moltes vegades. Caldrà veure si senzillament neguen reiteradament com Sant Pere o neguen d'una altra manera. Això ho sabrem aviat, suposo. Perdó la metàfora de Sant Pere, s'ha entès, no? Ho deia en el sentit de que el president del vostre grup parlamentari havia dit en algun moment que no faríeu president ni facilitaríeu la investidura a ningú que representés el full de ruta que ha presentat, que ha posat sobre la taula Junts pel Sí. Està clar que si el candidat que es presenta és un candidat que té com a principal objectiu el desenvolupament de la declaració que nosaltres hem votat en contra, per coherència no li podem donar suport de cap de les maneres. En canvi, si es comença a entendre alguna cosa que hem dit nosaltres fins al cansament i pel qual hem rebut algunes crítiques, legítimes unes, no tan legítimes altres, de que això no es desbloqueja si no és a partir de recomposar les forces al voltant del dret a decidir i de la celebració del referèndum, si algú està disposat a treballar amb aquesta hipòtesi plantejada per al nostre grup, tant per mi amb el debat de la resolució com amb el president Lluís Rabell amb el debat d'investidura, si algú està disposat a reconduir la situació al voltant del dret a decidir el referèndum, en podem parlar. Podem parlar d'això, eh? I... Aquest és molt sec, tot. No m'ho ha passat mai. I és la segona vegada que em passa. És un... No, fred no és. Més bé clima sec. No? És com si fos una d'aquestes malalties, un edifici malalt. Sí, hi ha edificis malalts, des del punt de vista de la salut laboral. I aquest igual ho és, si no ho sabem. Bé, jo et volia demanar... No, perdoneu, eh? No li traieu cap mena de significació. És que m'ha sortit el sindicalista que porto dins preocupat per les condicions de salut laboral de tot el personal que treballa a la casa. Sí, però ja com una mena de descàrregues elèctriques que jo noto algunes vegades i que crec que tenen a veure amb la sequetat de l'aire. Però vaja, disculpeu que interrompo la roda de premsa de manera... Perquè no pensin que som així d'encarcarats, els que ens estan veient. Sí. Doncs, perdó, fet aquest apunt, no sé si heu tingut converses amb la CUP o amb algun diputat, ni que sigui de manera informal, de Junts pel Sí, que us faci pensar que podria haver-hi un candidat d'aquest perfil que ara comentàvem, que estigui més a favor del dret a decidir, que oblidi certes qüestions que heu reclamat, doncs que estiguin ara per ara aparcades. A veure, disculpeu, eh? Com poden imaginar vostès, converses formals i informals estem mantenint de manera permanent amb els diferents grups, en tots. Crec que és la nostra obligació. De totes maneres, no correspon a nosaltres deduir d'aquestes converses el que han de fer altres grups. Són els altres grups els que ho han de plantejar des d'aquest punt de vista. No serem nosaltres els que interpretarem el que volen fer altres grups. No seria correcte, no seria cortès i sobretot seria una mica absurd per part nostra. Pot ser. Jo diria que estan obertes totes les possibilitats. Tinc aquesta percepció, però és una intuïció femenina, no és res més que això, no és ni una previsió, ni un indici, ni res de res. Sí, una qüestió només. Has comentat que,
perquè per les propostes per desbloquejar el Parlament us havíeu reunit ja amb la CUP i amb el PSC de manera formal. No sé si, si també això ho, pre... ho has comentat, no, a l'inici, que havíeu fet reunions amb la CUP i PSC, no m'equivoco? Ah, demà ho faríeu, vale, perdona. Però teniu la previsió de fer-ho també amb, amb la resta de grups de l'oposició al complet? A veure, nosaltres hem començat aquestes... Les converses informals les tenim, evidentment, i algunes de i alguns de vosaltres les heu fins i tot detectat gràficament, en algun moment concret. No vull mirar ningú. Però les formals les hem posat en marxa a partir de la reunió del grup i les tenim concretades per aquesta setmana, de moment, amb la CUP de Maia, amb PSC el divendres. I sí, estem parlant també amb els altres grups i també amb diferents diputats d'altres grups, però em semblava que era amb aquests dos grups amb els que havíem de, amb els que podem parlar de coses concretes, sobretot amb, en relació amb el tema, amb el tema social. Deies que, ui, que esteu mantenint converses això amb els grups, també de cara a aquesta convocatòria del ple extraordinari. Heu comptat ja amb la predisposició manifesta d'algun grup a sumar-vos a aquesta proposta que feu de, per convocar aquest ple? A veure, estic absolutament convençut que aquesta proposta de convocar un ple extraordinari per abordar la situació d'emergència social i posar en marxa mesures de rescat ciutadà, segur que en les properes hores, en els propers dies, comptarà amb el suport de diferents grups, perquè hi ha un ambient, hi ha una percepció en molts d'aquests grups de la situació de col·lapse, d'hibernació de, del Parlament. Però em permetran vostès que per cortesia, quan ho decidim, ho presentem conjuntament, perquè el reglament, l'article 154 del reglament de la Càmera, exigeix que almenys ho demanin dos dels grups de la Càmera, però existeix, crec, bona predisposició. En qualsevol cas, insisteixo, al nostre entendre, per Catalunya Sí que es Pot, aquesta proposta de convocar un ple extraordinari per abordar la situació d'emergència social i encara mesures de rescat ciutadà és l'única i possiblement la millor manera d'evitar que el Parlament entri en un estat d'hibernació en una situació com la que tenim en aquests moments de greus problemes al carrer, als centres de treball, a la societat, a les escoles. És la que ens permet el reglament, la que exercitarem i la que farem tot el possible perquè la mesa controlada per Junts pel Sí no ens la bloquegi, com està fent en aquests moments amb la tramitació de la renta garantida de ciutadania de manera incomprensible. Torno a dir, ens resulta incomprensible que mentre s'ha trobat el camí per convocar un ple que discuteixi i aprovi resolucions sobre el procés, no es trobi els mecanismes adients que existeixen per convocar i acabar amb la tramitació parlamentària de la iniciativa legislativa popular de renta garantida de ciutadania. Els que sí actuen, la gent de Junts pel Sí que sí actua a la mesa del Parlament i a la Junta de Portaveus, expressa un ordre de prioritats que nosaltres no compartim. No entenem que de cap de les maneres sigui prioritari escenificar una declaració només a fi i efecte de facilitar el debat d'investidura perquè al final s'acabi amb un debat en fallida, amb una investidura en fallida, mentre es continua bloquejant la tramitació de la renta garantida de ciutadania. Crec que aquesta és una imatge que el Parlament està donant al conjunt de la societat catalana perversa i nosaltres no volem fer-nos còmplices. Precisament per això insistirem a la mesa i a la Junta de Portaveus amb la propera sessió, com ja vam fer aquest dimarts a la mesa, en què es desbloquegi la tramitació de la renta garantida de ciutadania. Presentarem en els propers dies, hores, dies, una proposta conjunta amb el màxim de grups per convocar un ple extraordinari per encarar la situació d'emergència social i posar en marxa aquelles mesures que encara que hi hagi govern en funcions es poden posar en marxa. Sí. En castellà, si us plau.
Hem acabat ja les... Sí? En este estado de hibernación que comenta, sin un candidato alternativo, en una situación de las negociaciones entre Junts pel Sí y la CUP de bloqueo y bueno, en unas declaraciones que explícitamente Convergència Democràtica de Catalunya en boca de Francesc Homs reconocía que no hay un resultado suficiente como para culminar nada, sino para iniciar, pero en todo caso no para culminar nada. Este estado de bloqueo, ¿cómo se desbloquea? No sé si estamos más cerca, sin buscar nuevas especulaciones, como usted decía, no sé si estamos más cerca de unas elecciones anticipadas que lo desbloqueen o no. Contesto en català, perquè és una pregunta que no m'havia fet en català, i després contesto en castellà també. Si es fixen vostès, Convergència Democràtica de Catalunya està començant a aplicar aquella estratègia tan pujolista de començar a apostar per dues coses alhora i al mateix temps. Pels matins per una i per les tardes per una altra. Pels matins del senyor Homs, per dir que el procés queda parat perquè no hi ha majoria i que cal buscar acords i negociacions amb Espanya, per les tardes la vicepresidenta dient que tot continua igual. És una vella estratègia pujolista, així mai s'equivoquen. El que sí sabem és que en algun moment algú es tirarà del tren en marxa dos minuts abans que el tren s'estrelli. I molt em temo que la persona que ha decidit fer aquesta funció sigui el senyor Homs. És una cosa tan vella com el pujolisme. En castellà? A veure com expreso jo això en castellà. Lo que está haciendo en estos momentos Convergencia Democrática de Cataluña es poner en marcha la vieja estrategia del pujolismo. Decir dos cosas distintas al mismo tiempo, casi a la vez, una por la mañana y una por la tarde. Por la mañana el señor Homs dice que considera que no hay mayoría para tirar adelante el proceso independentista y que requiere diálogo con el Estado español. Por la tarde la vicepresidenta del gobierno catalán diciendo lo contrario y diciendo que todo va hacia adelante. Es la vieja estrategia del pujolismo, como lo es también la estrategia de tirarse en marcha del tren dos minutos antes de que el tren se estrelle. Y eso parece que es el papel que le toca hacer y que quiere hacer el señor Homs. ¿Alguna cosa más? Sí, ¿qué me preguntabas? Sobre las elecciones, ¿no? Si esta situación de bloqueo se desbloquea con unas elecciones anticipadas. No, nosotros no pensamos que la solución sea unas elecciones anticipadas, lo único que se produciría sería un clima de más bloqueo institucional, se alargaría más esta situación de inestabilidad, de desconcierto y sobre todo no se abordaría con urgencia lo que nosotros es fundamental, que es la situación de emergencia social. Quienes durante mucho tiempo y hasta hace 48 horas se han auto-otorgado la función de dirigir en exclusiva este proceso, Junts pel Sí y la CUP, tienen la obligación de poner en la mesa una propuesta de investidura que desbloquee esta situación y unas elecciones anticipadas sería otra fuga hacia adelante que no solo no resolvería el problema, sino que lo agravaría. No m'arriba, perdó. No m'arriba la pregunta. No, la pregunta, no m'arriba el so. Ara? Sí. No, comentava el tema que hi ha hagut per l'escó d'Hortènsia Grau, que Podem va comentar ahir que li agradaria que una persona de la seva formació ocupés aquest escó. No sé si Anna té alguna cosa a dir o han parlat més sobre aquest tema. No tenim res a dir. A més, no existeix cap conflicte dins del grup sobre aquesta qüestió, vaja. No. No news, good news. Sí. En castellano, si puede ser que antes comentaba que si hay sobre la mesa otra propuesta que abandone esa hoja de ruta independentista, Catalunya Sí que es Pot estaría dispuesta a analizarla y en todo caso no pondría palos a las ruedas. Nosotros vamos a votar en contra y ser muy beligerantes contra cualquier propuesta que pretenda hacer al señor Mas o a alguien de Convergencia Democrática de Cataluña, presidente de la Generalitat, sea quien sea que avale esa propuesta y sea cual sean las razones o los argumentos que dé para hacerlo. Si en algún momento quienes tienen la responsabilidad de hacerlo, que es Junts pel Sí y la CUP, pusieran encima de la mesa otra propuesta, nosotros la analizaríamos y estudiaríamos
si es posible no ponerle palos a la rueda a esa propuesta. Sí, aquí también, no sé si también la quiere responder en catalán. ¿Català? Esta mañana. ¿Català o castellà? Jo la vull en castellà. Però no, no, que... no, no. Sí, només demano com vols que et contesti. Per mi en castellà. Vale. Esta mañana conocíamos que Fernández Teixidó, ex conseller, abandonaba o había comunicado, ha comunicado al partido, a Convergència, que abandona sus cargos por discrepancias precisamente con el, la deriva o el proceso soberanista que está emprendiendo su partido, si pudiera valorar. No he leído la carta, si es que existe carta que ha dirigido Fernández Teixidó a su partido. Por lo tanto, me cuesta mucho opinar de una cosa que solo conozco a través de terceros. En todo caso, todo apunta que forma parte de la situación de desconcierto en el que está Convergència Democràtica de Catalunya, que está contagiando al país y que le está provocando una situación de tanta inestabilidad política mientras hay una situación de emergencia social en la sociedad, en la calle, en las empresas. En el ple aquest extraordinari que vostès sol·liciten, en tant que vostès doncs, van votar en contra de la llei de contra la pobresa energètica que està suspesa pel Tribunal Constitucional, quines mesures reclamarien que aprovés el ple diferents de la llei de contra la pobresa energètica suspesa pel TC? El llistat, que forma part també del llistat de... iniciatives que nosaltres ja hem posat en marxa i que presentarem en els propers dies, està des de la situació dels serveis de menjadors escolars fins a abordar una racionalització de la despesa pública acabant amb els concerts amb les escoles d'èlit que discriminen per raons de gènere, els anomenats concerts a l'Opus, plantejar aturar tot el tema de les privatitzacions en l'àmbit sanitari, concretament amb el Consorci de Lleida i també en relació al programa Visc+. També la posada en marxa del decret llei d'emergència habitacional i pobresa energètica, que vull recordar està suspès només amb dos articles i per tant que es pot desenvolupar amb totes les altres coses. El govern de la Generalitat té un mal costum d'emparar les seves ineficiències i negligències en decisions del govern espanyol i del Tribunal Constitucional, algunes de les quals nosaltres compartim la crítica, però això no justifica la paràlisi que té amb el desenvolupament d'aquesta norma. També mesures vinculades en relació al tema de l'exili juvenil. Tenim sobre la taula propostes per intentar abordar una situació que està passant desapercebuda però que és molt greu, que és l'augment de la sinistralitat laboral en forma d'increments d'accidents de treball en els últims mesos. També, evidentment, tot el tema del retorn a la titularitat pública d'Aigües Ter Llobregat, tenint en compte que el senyor Mas, amb la seva dansa nupcial a la CUP, va arribar a utilitzar el concepte de l'aigua com un bé comú. Doncs si és un bé comú, tornem a Aigües Ter Llobregat a titularitat pública. Recuperar els nivells d'esforç fiscal de l'impost de successions i algunes altres vinculades amb iniciatives que afecten molt el territori, com pot ser la paralització definitiva del projecte anomenat Barcelona World, en aquests moments al Camp de Tarragona, que ens va semblar que el senyor Mas continuava defensant, malgrat alguns membres del seu grup diuen exactament el contrari, i per últim tot un bloc de mesures vinculades a iniciatives a portar al Parlament espanyol. Aquestes són coses que nosaltres proposem, lògicament, en la mesura que seran objecte d'acord i compromís amb altres grups de la Càmera, també poden veure's modificades. Però aquestes són, en definitiva, algunes de les coses que per nosaltres és prioritari abordar ja, saltant per sobre de la situació d'hibernació en què es troba el Parlament de Catalunya
i del col·lapse institucional al que l'ha portat el bloqueig de la investidura a la presidència de la Generalitat. I, perdoneu, però vull insistir molt. Quan el Tribunal Constitucional suspèn alguns articles d'una llei, suspèn aquests articles, no suspèn tota la llei. Per tant, el govern de la Generalitat no té cap tipus d'autoritat moral per amagar-se darrere d'aquestes resolucions del Tribunal Constitucional per justificar la no aplicació de les lleis que ha aprovat el Parlament de Catalunya. I en el cas de la renda mínima, la renda garantida de ciutadania, en el cas de la renda garantida de ciutadania, vull recordar que emergeix d'un ple extraordinari de l'any 2014, que està en la fase final, que li falten estrictament dos tràmits, que només que la mesa del Parlament acordi els sistemes extraordinaris per poder tirar endavant, podríem tenir llei de renda garantida de ciutadania abans que acabi l'any, que és el que volem, i entrar en vigor a l'1 de gener del 2016. Aquesta és una prioritat molt més gran en termes socials que la que Junts pel Sí i la CUP van situar amb la seva declaració de la setmana passada. Em sembla bastant evident. L'altre dia el Miquel Iceta deia que si Mas rectificava en el tema de la resolució hi havia marge alternativa per fer un govern catalanista. Des de Catalunya Sí que es Pot es contempla aquesta possibilitat. Si Mas es fa enrere en aquest sentit, vosaltres, com deies, no posaríeu pals a les rodes també en aquest sentit? Sembla que, disculpeu, costa una mica d'haver-me expressat amb poca claretat. Catalunya Sí que es Pot votarà en contra i serà beligerant de qualsevol proposta que vulgui fer a Mas o algú de Convergència Democràtica de Catalunya, president de la Generalitat, sigui quin sigui el partit que l'avali i sigui quin sigui la raó o l'excusa que utilitzi. Crec que això exclou claríssimament, no? Aquesta hipòtesi. Radicalment no. És. Però fixeu-vos, disculpeu, només per intentar explicar aquesta reiteració meva. No m'agrada que els plantejaments que fa Catalunya Sí que es Pot puguin aparèixer com a respostes subsidiaris als plantejaments que fa un altre grup quan els nostres tenen personalitat pròpia i estan expressats fa molt de temps. Per això intentava contestar. Vull dir que no, que algunes vegades no és que no vulgui contestar, sinó que senzillament és que no m'agrada que els nostres plantejaments apareguin com a subsidiaris als altres quan els nostres són previs des d'aquest punt de vista. Però crec que ha quedat bastant ben clar. Nosaltres estem radicalment en contra de qualsevol proposta, la presenti qui la presenti, encara que la presenti el senyor Miquel Iceta, que vulgui fer a Mas o a qualsevol dirigent de Convergència Democràtica de Catalunya president de la Generalitat de Catalunya. Doncs bé, moltes gràcies. Fins la propera, que serà aviat.